Aquesta manifestació d'avui, que es farà alhora a París, a Londres, a Roma, és una manifestació per exigir a la Unió Europea un canvi en les seves polítiques. Aquestes polítiques d'austericidi estan portant el sud d'Europa a la ruïna. I en aquest sentit, la Confederació Europea de Sindicats crida alhora a tots els treballadors de la Unió Europea per exigir un canvi de polítiques. No poden continuar els governs dels estats echant la culpa a la Comissió Europea. La Comissió Europea ha de representar els interessos de la majoria. I en aquest sentit fem una crida perquè els governs del sud d'Europa plantin cara aquestes polítiques al govern espanyol, al govern de la Generalitat. Hem de canviar aquestes polítiques, no podem continuar igual. Les polítiques de retallades de salaris, les polítiques de retallades de drets, les polítiques de retallades del sistema de pensions que volen posar en marxa no ens faran sortir de la crisi, al contrari, ens aprofundiran més encara amb aquesta situació amb la que estem. Per això és molt important que la gent prengui consciència d'aquesta dimensió europea, també d'aquest espai que ens ofereix la Confederació Europea de Sindicats per tal de plantar cara i aconseguir un canvi amb aquestes polítiques. Avui, que tenim els convenis col·lectius aturats, que tenim moltíssimes empreses que estan amb expedients de regulació d'ocupació sense cap raó per estar amb expedients de regulació. Avui que la gent, les empreses, a moltes empreses estan rebaixant els salaris, que els empleats públics li treuen una paga extra un any més. Jo crec que és un gran moment per tots junts plantar aquestes polítiques i aconseguir un canvi que generi drets per a les persones i sobretot que generi ocupació per a aquelles persones que estan aturades.